A aquests xalers tenim alumnes de 12 a 18, 19 anys. Són alumnes amb un perfil amb trastorns del llenguatge, la majoria amb problemàtica associada, tipus hiperactivitat, autismes, etc. Llavors, ells venen de l'escola ordinària amb un coneixement mínim que cadascú és diferent. Depèn de com hagin rebut els inputs que han tingut a la classe, si els mestres han tingut atencions individualitzades, si han tingut un ballador o balladora, depèn molt. Llavors ens arriben alumnes molt diferents, amb diferents nivells. Jo soc psicòloga i estic aquí a l'escola des de fa 7 anys. Llavors, vaig començar fent l'assignatura de català i vas progressant, vas veient els nanos i cada vegada vas intentant donar cada vegada el millor possible a ells, depenent de com et venen i de com són. Et vas adaptant molt, la feina és molt adaptable, o sigui, cada dia és canviant, no és algo de tancat. No tens una matèria, tinc 5 lectures i s'han de fer per 2 mesos, no. Aquí vas canviant, depenent de la recepció que tenen els nanos. Pots tenir una lectura que la tens superpreparada, però que no té cap mena de sentit per ells, llavors vas canviant. El que els fem a la classe de català és partim d'un nivell base. Els primers dies fem una miqueta exercicis de comprensió, exercicis d'ortografia i a partir dels diferents nivells que li veiem a cadascú anem adaptant al dia a dia. Sobretot partint dels seus interessos. Al nano que li agrada molt els còmics, a partir d'aquí anem a buscar què podem fer amb la llengua. Doncs porta'm un còmic, o hi ha nanos que dibuixen i fan còmics ells, doncs a partir d'aquí tenim alumnes que fan còmics en castellà, doncs jo els dic, va, adaptem-los al català o els passem a l'ordinador en català. A partir d'això, nanos que els agrada molt, els interessa el futbol, doncs anem a fer lectures de diaris esportius, coses molt curtes, i anem a veure què en sabem, què podem treure d'aquí, ortografia, anem fent una miqueta tot el que podem. A partir d'aquí, la llengua la tractem, verbal sobretot, que parlin molt, són nanos que els costa molt, que tenen molta vergonya, i que parlant, sobretot, la majoria són castellanoparlants. Llavors, aquí és l'únic lloc on parlen català, només amb mi, perquè amb els companys parlen castellà, la majoria. Llavors, a la classe aprofitem aquesta hora que tenim i verbalitzem. Jo agafo anat en diferents grups i faig com un treball molt sistemàtic de la llengua oral i de la llengua escrita, de la llengua catalana i de la llengua castellana. I la metodologia és bastant diferenciada del que es fa normalment amb alumnes que no són sords. Hi ha com un treball molt pactat de la llengua amb totes les blocs de llenguatge, a part de la fonètica i fonologia, lèxica i semàntica, morfologia, sintaxi, pragmàtica. I és un treball molt pactat i a partir d'aquí fan moltes activitats de comprensió i d'expressió de la llengua oral i de la llengua escrita i moltes vegades tenen el suport de la llengua de signes, no amb tots, sinó amb les alumnes que tenen sordesa molt importants i els han servit el suport de la llengua de signes per treballar la comprensió de la llengua oral. Hi ha matèries que sí que veus que han millorat, sobretot en vocalitzar. Aquí hi ha alumnes que tenen molts problemes de parla, per vergonya o perquè vocalitzen malament. Llavors, a la classe el que s'intenta és que parlin. Se'ls fa comprensió de text també, escrita, tot el que és la llibreta en si, l'estructura de la llibreta, la tenaredat. Tots són hàbits, no només és la llengua, sinó els hàbits que puguin tenir a l'hora d'escriure, la bona lletra, tot això es va treballant. Jo per exemple que tenim una època que fa moltes coses del currículum, agafo coses del currículum de català i una part més ocupàtica i que fem com més de les dues parts, com també fem amb els alumnes de primer i de tercer que també fem treball molt funcional de la llengua. No faig un treball molt de currículum perquè tenen nivell tan baix de llenguatge que necessiten un aprenentatge de la llengua molt funcional, no de la vida quotidiana.
molta comprensió lectora, molta expressió escrita i el currículum és una mica apartat. No agafo la part més funcional. Parteixes de la mínima part del que ve a ser una paraula, no? Parteixes de les lletres i del que es tracta és que tots els inputs que rebin, els rebin per diferents canals, ja sigui a nivell auditiu, a nivell sensorial, a nivell visual, a nivell oral. O sigui, es tracta de treballar aquestes lletres i més endavant les paraules relacionant-les amb diferents sentits. Es comença partint d'una lletra i a partir d'una lletra, quan l'alumne ja ha assolit el coneixement de la grafia i del so, es va avançant a paraules de dues lletres. Per exemple, la P, quan ja té assolit l'estructura de la lletra i el so associat, seguim amb, per exemple, pi, associat també amb un dibuix, amb una icona i a la lletra, a la paraula, perdona'm. Llavors, cada vegada anar ampliant l'àmbit de dificultat. I així van mica en mica adquirint una mica, sobretot la part fonètica, perquè no és només la grafia en si, sinó la part fonètica. Tenim alumnes que no relacionen una lletra escrita amb el seu so. Per tant, també, com tots, incidim molt en tota la part oral i que sàpiguen expressar les coses que necessiten. I com tot sempre, partint dels interessos que tenen ells, les inquietuds que amb ells realment els hi mouen i és el que els hi fa potser centrar-se més en el mètode d'estudi o en el que sigui per ells d'interès. El suport extern moltes vegades ha sigut des de fora que ens ve algú a fer proves de llenguatge dels alumnes. A part del que nosaltres els hi puguem fer aquí, de posar exercicis i veure quin és el nivell, també ens ve algú de fora per si hi ha problemes de dislèxia, per si hi ha algun problema associat que nosaltres no tenim coneixement o que inclús la família no sap. A part també hi ha logopèdia pels alumnes sords i les malls, que són les persones que fan l'acompanyament dins de l'aula amb els alumnes sords. Cada trimestre fem seguiments, tant de la part auditiva funcional com del que és les classes del dia a dia, de si fan X matèries o no les fan, el per què, com van evolucionant. Cada trimestre es fa un seguiment.